Ja portem una setmana de confinament a casa i molts de vosaltres ens heu fet preguntes a la Fundació Esclerosi Múltiple sobre l'angoixa. En aquest vídeo veurem què és l'angoixa i també com afrontar adaptativament aquesta situació de confinament. Amb l'angoixa ens hem de preguntar 3 coses. Què sento? Com la sento? I què faig quan la sento? L'angoixa és por i ara mateix en la situació en la que estem és molt coherent i molt normal sentir por. A vegades, quan la por s'intensifica, poden aparèixer alguns símptomes, com irritabilitat, com tensió, formiguejos, taquicàrdia, sensació d'ofec. Nosaltres, com sers humans, tenim diferents maneres de comportar-nos davant aquests símptomes i a vegades tendim a evitar aquestes situacions o aquests símptomes, ens bloquegem perquè la por ens paralitza o bé hi ha persones que intenten controlar aquests símptomes i controlar la situació. Com per exemple buscant informació contínuament sobre el tema, parlant amb els nostres familiars i amics sobre el tema. Es crea com un cercle viciós i això el que provoca és que l'angoixa es vagi magnificant. Després d'haver-nos respost a aquestes 3 preguntes de què sento, com la sento i què faig quan la sento, us donarem alguns recursos per intentar gestionar aquesta angoixa. Per exemple, hem de validar la nostra emoció, és a dir, si l'angoixa ens fa sentir tristesa o ens fa sentir tensió o ràbia o impotència, hem d'acceptar aquesta emoció i l'hem de compartir amb els altres, perquè d'aquesta manera no estarem fugint ni creant un cercle viciós d'aquesta angoixa. Si aquestes emocions ens fan sentir alguns símptomes, és important donar-los una porta de sortida, com per exemple l'exercici. L'exercici és una manera molt eficaç de regular les emocions. Per què? Perquè estem cremant l'energia que estem contenint. Per això, exercicis lleu o moderat a la mesura que qualsevol pugui. És molt important. També els hàbits saludables, molt importants, perquè d'aquesta manera l'energia es pot filtrar. I el tercer consell és que hem de connectar i desconnectar del dolor. És a dir, si estic connectat amb la tristesa, amb la tensió, amb l'angoixa, està bé perquè som conscients i estem afrontant la situació. Però és que després l'hem de desconnectar, perquè si no estarem reforçant contínuament aquesta angoixa i tot el patiment. Així que us recomano connectar amb els vostres amics, amb les vostres famílies, perquè això justament el que genera és una desconnexió de tot el patiment. I ara us recomanaré què no s'ha de fer. No hem de parlar del tema contínuament amb els nostres, ni buscar dades ni números sobre la situació actual. No hem d'ocultar els nostres sentiments, no hem de beure alcohol ni tabac contínuament. No hem d'estar parats durant tot el dia. Això el que generaria és molta més angoixa i molt més patiment i més sensació de contenció de la llibertat. Hem de pensar que aquesta situació ens aproparà més a nosaltres mateixos, creixerem emocionalment i tindrem més resiliència i als nostres, ens vincularem més i de manera més segura. Així que cuidem-nos i cuidem els altres. Una forta abraçada virtual de tot l'equip de la Fundació Esclerosi Múltiple.